El convidat d'avui és el més jove que tindrem en el programa Sobre Rodes. Només té 13 anys, però ja té les idees molt clares. De cop i volta va descobrir quina era la seva passió. Quina era la seva passió? Doncs cuinar. Ja el tenim aquí. Escolta, Guillem, però què fas aquí al parc? Vols dir que tens edat? Ja vinc, un moment. Vinga, va, home, vine. Doncs sí, sí. Ell, de cop i volta, doncs mira, es va introduir en el món televisiu. Va anar a un dels programes amb més audiència, sí, MasterChef Junior. Ell és competitiu, va anar a guanyar. Va arribar a la final i, evidentment, saps què? Es va emportar el primer premi. Guillem, tio, com estàs? Molt bé, i tu? Vinga, xoca, doncs aquí sobre rodes, vinga. Vale, escolta'm, t'he fet una petita presentació, però un dia tu, en el Covid, posem-nos aquí a l'ombra, que estarem millor. Com va bé el Covid, la pandèmia i tot això, tu jugaves a la Play, amb la teva família, i un dia de cop i volta vas a la teva mare i li dius, mare, jo demà em poso a cuinar. Però d'on va sortir aquesta idea? Què va passar? Bueno, aquesta idea va sortir de veure moltes coses per internet, no? Que va ser una època on... Vinga, va, som-hi. On tothom... Espera, que deixem passar la senyora. Passi. On tothom va voler cuinar. Sí. I doncs, per internet, veient vídeos i això, doncs, em vaig inspirar un dia de voler cuinar un plat. I li vaig dir, mare, demà cuino jo. I... Ah, un tàrtar, vas fer un tàrtar. Sí, que no va sortir gaire bé. No vas, però, bueno. Però va ser l'experiència. Clar. Hi ha una frase que dius que en l'entrevista a la Gemma Nierga li vas comentar que és que no podem tenir vergonya, perquè ho passem fatal, eh que sí? Sí. Perquè després el que fem ens sortirà malament, sí? Vinga, explica'm com ho fas això per no tenir vergonya. Ets un poc a vergonya, potser? Bé, jo el que crec és que tenir vergonya a la vida en realitat... A veure, que tothom en tenim en alguns moments de la vida encara que no vulguis, eh? Però tenir, no tenir vergonya és una cosa que és molt important, jo crec, perquè la vergonya i la por et treuen oportunitats molt grans que poder fer. I jo crec que el que s'ha de fer és estar tranquil i confiar en tu. Clar, però també, Guillem, el que dius, no? Que et treuen oportunitats, tu, com dèiem, amb el Covid, la pandèmia, era una situació adversa. I tu en l'adversitat vas trobar l'oportunitat, no? Bueno, sí, però va ser una mica, diguéssim, que inesperat, perquè jo tampoc tenia mai la idea de poder-me cuinar, i ja que jo no he tingut mai com altra gent, tipus... que jo tampoc, jo quan cuinava no ajudava la meva mare, no, quan cuinava la meva mare jo no l'ajudava. Com, aviam, explica'm bé. O sigui, tu no cuinaves, no ajudaves, no feies res... Va, sí, la feia. Aviam, què feies, aviam, què feies? L'escola del que fa un nen normal, parar la taula i fer alguna cosa a casa, però jo, per exemple, no vaig ser mai de dir-li a la meva mare, mama, vull ajudar-te a cuinar. No, jo vaig ser, pumba, fer-ho jo sol. Però quan tu a la teva mare li vas fer aquest pumba, com va reaccionar la teva mare? Perquè de cop i volta, que dius, entre cometes, un nen normal, recollir la taula i dir-li, mare, jo demà cuino. Què va dir la teva mare? Com va reaccionar? Com va anar tot això? Bueno, va ser una mica que la meva mare, com sempre... Espera, parem i deixem passar. Passeu, sisplau. Adéu, gos. Digue'm. Que la meva mare, doncs, sempre ha acceptat les coses que jo vull fer o alguna cosa, i és un treball de creativitat, no? I doncs, pues, així va ser. Escolta'm, però què els diries a aquests nens, nenes, adolescents, i fins i tot m'atreveixo a dir a les persones que, ostres, no podré fer, no me n'ensortiré, no podré, aquestes pors i inseguretats. Què els diries, Guillem? Que xoquem! Jo els diria, doncs, que mai s'ha de tenir vergonya ni por, allò del que he dit al principi, i que si t'agrada una cosa, vés a per ella, i que confia en la persona que ha de confiar molt en ella. Clar, però ara tu aquí, Guillem, deixa'm que m'acosti una mica a tu. Ei, ja portes ben control aquí, eh? Bueno, una mica... Clar, a tu t'agraden els reptes. Escolta'm, tu ara tens les idees molt clares, tens els objectius, et vols dedicar a la cuina, ara faràs uns cursos, vas guanyar el MasterChef Junior, la novena edició... Però tu, en una època, també, quan anaves a dormir, en què em dedicaré, què faré, no sé si podré, no podré... També tenies això que també és natural, no? Aquestes pors i inseguretats. Sí, a veure, tothom sap que a cada un sempre tens moments de baixons. Clar. Això sempre, encara que siguis molt bon una cosa, o tinguis moltes coses a fer o moltes oportunitats, sempre pares un moment a pensar i penses, doncs, què seré, no sé què... I al final, doncs, et fa reflexionar quan trobes una cosa que al final t'agrada de veritat i creus que se't dona bastant bé, doncs que has trobat el teu camí. Aquest camí que has trobat,
és resultat de que has triat, has buscat una cosa que t'apassiona? Creus que la passió és necessària? Sí, sempre. Amb tot el que facis. Clar. Tot però... el que facis, si no li poses ganes i passió, malament, crec que no? Fatal. Fatal. Perquè les coses si es fan, es fan bé, jo crec, i sempre has de posar el teu 100%. Però el que és interessant també és, tu ets una persona perfeccionista, ets una persona exigent, una persona que sempre vol guanyar. Jo sé que tu ara actualment estàs jugant a futbol sala, al Club Esportiu Unió 10, no? Si no m'equivoco. Tu surts a guanyar, tu surts a donar-ho tot. Però què passa quan el resultat no és el més òptim? Què passa quan el resultat perds, no marques gol? Què tens aquí? A veure, jo no sóc gaire golejador, jo jugo i tampoc tinc gaire qualitat, l'únic que jugo és per ganes i per ànima, perquè jo si una cosa que tinc és que m'agrada, pues, com sóc tan competitiu, pues, em defenso jugant fort, i aquestes coses que no són, que són una mica més el treball de darrere, no el treball de la qualitat, sinó el treball una mica de darrere de tenir les ganes de córrer i això. Quan el resultat no és òptim, doncs a veure, què li hem de fer? Ens ho hem de menjar, però al principi dona una mica ràbia perquè has perdut, però jo sempre les derrotes me les prenc com, no sé... Un aprenentatge. Sí, tant derrotada, doncs la pròxima ja guanyaràs, ho faràs millor. Escolta'm, tu que t'agrada reptes i tot això, anem a provar res un moment, anem enrere, aviam. Aviam com ho portes, anem enrere. Aviam, guai, guai, bé, bé, anem bé, anem bé, anem bé. Molt bé, com ho veus, anem enrere? Molt bé. Guai, no? Ui, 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 no sé si molt bé, espera que xoquem, eh? Una altra cosa que també és interessant. Tu ets culer, tu ets del Barça. Sí. Eh que sí? Sí. Escolta'm, últimament ho tenim una mica malament, no? Que anem guanyant títols, tot això... Què els diries als jugadors del Barça? Què els diries a la Junta? Perquè a l'afició anem una mica decepcionats, volem guanyar l'Eurolliga, volem guanyar molts títols... Què els diries, va? Bueno, jo per dos parts. La primera, jo miro també el futbol... A veure, el futbol 11, que és el que mira quasi tothom, que és el que jo també miro, i el futbol sala, que el futbol sala ho estan patant, que han guanyat la Lliga i tot. I el futbol gespa, el problema és que, no sé, crec que ànima no els hi falta, però hi ha èpoques, com tot, no? Hi ha èpoques que les coses surten millor i pitjor. Per exemple, fa uns anys vam fer el sextet. Aquesta època era una època de patar-ho tot. Clar. Però, per exemple, hi ha èpoques de baixón, com ara que ha passat, que econòmicament no està molt bé i això, però jo, com a culer, espero que remunti tot i que tornem a ser un club ben gran. Remuntarem, bueno, ja remuntarem, xoca, clar que sí, positivisme. Escolta, mira, estem aquí al NAPTEC, al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. És referent no tan sols a Terrassa, sinó a tota Catalunya. Aquí tenim des de la història de Terrassa, del tèxtil, de la innovació, però anem a fer un salt. La tecnologia, els mòbils, tot això, tu els utilitzes molt, els mòbils, la tecnologia, l'ordinador? La veritat és que sí, jo soc molt... Molt? Molt. Bueno, jo crec que la generació d'ara és sí. Pantalles mòbils i encara que encara es queda amb els amics i es fan coses fora que no sigui amb el mòbil. Però quasi tot passa per agafar el mòbil o una pantalla, jo crec. Escolta'm, jo tinc un mòbil, m'acabes de dir, agafa un mòbil, vull agafar el mòbil, obro el meu mòbil, vale, tranquil·lament. M'has parlat d'amics, oi? Em sembla que sí. Sí. Mira, en el programa sempre tenim una secció que es diu el tafaner, vale? Saps què és un tafaner? Sí, que espia una mica. Que espia una miqueta, no? Jo he fet de tafaner i una persona m'ha parlat de tu i m'ha explicat coses. Qui podria ser una persona molt coneguda per tu, molt propera a tu, que sap moltes coses de tu? Qui podria ser? No sé. A veure, tinc dos amics que són els meus millors amics, que són la Martina i l'Eric. Sí? Podria ser la Martina, segurament, perquè ens coneixem des de la guarderia. Aviam, mira, et deixo que m'agafis el mòbil. Però no siguis molt tafaner amb el meu mòbil. Agafa'm el mòbil, va. Aquí tens un vídeo. Vale? El veus? Sí, el veig. Pots clicar? Vinga. Obre'l. Ara, Guillem, vols ser la Martina? No, poc. Posa volum, aviam. Em fa molta il·lusió gravar aquest vídeo per tu. I, bueno, avui t'explicaré una cosa que fèiem cada 5 de gener, després de la cabalgata. Anàvem amb els familiars, amb els teus pares, i les teves germanes, els meus pares, la meva germana i tots, a casa meva, tots plegats, i bueno, hi havia una taula gran, plena de menjar, d'aperitius, de tapetes, que diguem, i bueno, menjàvem, i després arribaven com les 11 de la nit més o menys, i ens posàvem en una secció del menjador, amb tres cadires, que diguem, una es posava de Rei Melchor, l'altra de Rei Gaspar, un de Rei Baltasar,
i començàvem a tirar tots els caramels que havíem recopilat durant la cabalgata. Els nostres pares els feien recollir i això no ens agradava res. I bueno, espero que te'n recordis del que t'he explicat. Adéu, un petó! Molt bé, deixa-la aquí. Ja, què m'expliques? Et sembla que seguim rodant una miqueta? Què va passar la nit de Reis, els caramels, la família? Poc a poc, no tenim pressa. Ostres, que xulo que vas amb la cama així, ja. Aquí, està supercòmode, no? Va, vols que te la deixi un cap de setmana o alguna cosa, anar amb els amics? Amb la Martina. Vinga, va, explica'm, què va passar la nit de Reis aquella? Bé, eren diverses nits, o sigui que no era només una, sinó que cada any teníem la tradició d'anar a casa seva i fer el que ha dit, que era molt divertit perquè després apareixien allà els Reis i era una nit màgica d'estar amb els amics i passar-s'ho bé. I això era una nit, pues, per disfrutar. Sí. Però què va passar? Que amb els caramels us ho heu passat molt bé? Voleu fer coses que els pares no us deixaven o la família? Sí, ens agradava com tirar caramels per allà a la casa i això, com si fóssim els Reis i al final apareixien els Reis, saps? Apareixien els Reis? De vegades, sí. Que bo. Escolta'm, hem dit que ets competitiu, que ets exigent, però també ets una persona que t'agrada treballar en equip i això en el programa Masterchef ho van tenir molt clar. Fins i tot vas crear un plat en honor als amics, a tots aquests. Com es deia aquest plat? Uno de mis apoyos. Uno de mis apoyos. I el vas dedicar a això. Vols parar? Si vols parem i m'expliques. Quin valor té per tu treballar en equip? Quina importància creus tant en el nivell? Adéu, bon dia. En el nivell del futbol, a nivell de la vida, a nivell dels amics. A nivell, perquè si tu vols ser cuiner, tu vols ser un xef, també treballar en equip és clau, no? Sí, jo crec que, a veure, aviam, t'has de sentir a gust amb el teu grup. I amb tots els que estan al grup t'han d'acceptar tu i tu has d'acceptar els de fora. I després ha de ser una cosa que et sorgeixi sense quasi ni pensar. O sigui, pensant que a l'amor que tens cap a aquelles persones i el treball en equip per mi és molt important perquè si estàs a gust amb el grup sempre sortirà un treball digne, jo crec. Potser no serà tirar el perfecte ni guanyarà sempre, però sortirà un treball digne, d'equip. Clar, però seguim, no? Em sembla perfecte. Jo crec que estàs donant uns missatges molt potents, no tan sols pels nens, nenes, adolescents, per tothom. Tu m'han dit que ets una persona que ets molt carinyosa, ets molt atenta, molt dels teus amics, donar consells, empaties, però hi ha una cosa que no t'agrada, hi ha una cosa que no t'agrada. Ara estàs pensant, hòstia, què em preguntarà el Jordi, no? M'han dit que no t'agrada les mentides, les falsetats, que tu vas de cara, no, Guillem? Bueno, sí, la veritat és que, aviam, sempre tothom, doncs, li fa mal, no, però li fa ràbia que li digui una mentida, òbvio. Clar. Però sí que, és que dic, les mentides jo crec que és una manera com d'amagar-te. Que jo, que a vegades jo he mentit alguna vegada, també sí. He de dir. Però tu també dius mentides? Bueno, a vegades, no, alguna. A vegades. Va, a vegades. Molt bé. Anem cap a la dreta, et sembla? Vinga, va, a poc. Tira per aquí o per aquí. Vigila a la dreta, eh? Tenim verd. Encara que tinguem verd, hem de vigilar, eh? Vinga. Perfecte. Mira, Guillem, ens arrambem una miqueta aquí. Estem, evidentment, en un restaurant. Tu, t'agrada la restauració, t'agrada la cuina... Vinga, explica'ns, quin menú podríem tenir avui? Què t'agradaria? Ara tenim, anem a imaginar, a tu t'agrada imaginar i crear. Vale? Anem a imaginar, va. Quin nom li podríem posar al teu restaurant? Uf, qualsevol, però exòtic. Exòtic, per exemple, va. O sigui, un nom... Vinga, va, exòtic. Un nom que tingués potència i que ja fos diferent. Vinga, com què? Va, imaginem, va. No ho sé. No ho sé. Aviam. Llam, llam. Ni idea. Serrat exòtic és molt senzill, Serrat exòtic? Sí, és molt senzill. Molt senzill, vinga. No sé, qualsevol. Ja, mira, el més important en aquest cas no és el nom del programa, sinó què ens posaries a taula, va. De primer, va. Al meu restaurant. Ah, al teu restaurant. Ostres, és que... Vinga, va, amb tants plats. Ja que fa tanta calor, pues, una transformació d'un gazpacho o un salmorejo, que com fa tanta calor ara que ve de gust, com una sopa freda de gazpacho i de segon... Clar, jo com a... Us estic dient un menú entre setmana, eh? Entre setmana, sí, sí. Perquè el cap de setmana seria més festa. Vale. De segon,
tiraria per lo que a mi més m'agrada, una de les coses que més m'agrada, i que és la paella, una bona paella amb marisc i de tot, i de postre algun gelat amb algun cruixent fresc. Uau. Per aquest estiu. Uau, em sembla, escolta'm, quan obris el restaurant em convidaràs? Sí. Vinga, seguim. Jo ara et diré unes paraules i intenta dir el que penses i el que sents, vale? Ràpid. Si jo et dic amistat, què és per tu l'amistat? Amistat, companyerisme, que és quasi el mateix, i, pues, amor, no? Un tipus d'amor, no un amor de parella, sinó un tipus d'amor. Vale. Bé, què t'importa a l'altra persona? Clar, i a l'altra seria passió. Què és per tu la passió? Les ganes. Les ganes. I ara, gamba. Què és per tu la gamba? Perquè deixa'm dir una cosa, que tu, com et deia la teva mare? Un dia, de cop i volta, tu estaves amb les gambes, què et va dir la teva mare? Gambero. Gambero, i tu vas dir, què? Com gambero? Gambero, que no vol dir gamberro, que és diferent, eh? Vale. Gambero per què? Doncs perquè va haver una època que cuinava bastant amb les gambes i la meva mare li va suggerir això. Clar, quan comences, si no saps gaire, intentes agafar alguna cosa que estigui bastant bo i posar-ho amb quatre coses de res, que sense saber quasi res, i et surt un plat bastant bo, no? Però em va dir gambero així de la una i... Vas flipar, què m'està dient la meva mare, no? Sí. Quin seria el secret per cuinar, per gaudir? Un secret que diries tu, mira, per cuinar i per gaudir de la cuina, jo ho recomanaria això o l'altre? El secret crec que seguim, seria... Seguim. Sí, el secret crec que seria... pues que quan vas a fer un plat, tenir les idees molt clares i sempre, sempre, sempre tenir passió per el que vas a fer. Passió, passió. Que sempre parlem de la passió, però és que és veritat. Parlant de la passió, ara et diré el nom d'una persona que coneixes molt i em dius què en penses. Jordi Cruz. Uf, admiració. Tinc admiració. Clar, és que, bueno, jo el vaig conèixer al programa, no? Però més enllà fora del programa, crec que el que... És que és humil, el que li envolta i el que a mi m'agrada d'ell és que és humil, treballa molt dur, ha estat moltes hores i crec que és un reflex, és un reflex del que jo vull fer de gran. I ja. Escolta, mira, estem a la Factoria Cultural de Terrassa. És un centre d'innovació, és un centre sobretot de dansa. Tu podríem dir que ets una mica teatrero, futbolero i ara cocinero. Cocinero, això ho vas dir en una entrevista. Però tu amb el teu avi volies crear una companyia de teatre, aquí no sé quina edat tenies, més o menys. Uf, jo tampoc me'n recordo de l'edat, però era petitet. Eres petitet. Tenia 6, 7, 8 anys. I amb el teu avi què creàveu, què pensàveu, què volíeu fer? Bueno, primer amb el meu avi volíem fer un circ, això és el primer. Un que circ? Vam pensar de... Clar, hi havia el circ de l'Ull de Terrassa i ens agradava molt, no? I vam pensar, però després volíem crear una companyia de teatre. Clar, jo allà supermotivat, que amb 6 anys ja podria allà, jo ser l'estrella, no? I començar a treballar i fèiem pressupostos i de tot. Un logo i no sé què, no me'n recordo el nom, però bueno. I va ser una època en què m'ho vaig passar molt bé fent aquesta cosa, encara que era bastant surrealista, encara que no ho pensés. Però tot això amb 6 anys o 7 anys? No, més, això amb 8, bueno, 8 o 9 anys. 8 o 9 anys. Super. Mira, et sembla que continuem una mica més cap a dalt? Vale. Sí? Vinga, va, seguim. Mira, jo també, ara, com jo sé que ets una persona creativa, imaginativa, tu imagina't que a tu t'agrada el teatre, t'agrada la gastronomia. Ah, per cert, fas teatre musical, no? Ai, sí. Sí? Explica'm aquesta experiència de teatre musical. No, que jo vaig començar... Que jo vaig començar amb... quan jo era... A veure, quan tenia 5 o així. Vaig començar a fer teatre musical perquè m'encantava, no? Però jo sempre, al principi, sí que tenia molta vergonya. Ah. I vaig apuntar-me, vaig fer un any, vaig voler seguir, dos, tres, i ara que estic fent el 6è any. Però creus que el teatre t'ha ajudat a la vida a treure aquesta vergonya i tot això? Bueno, sí, seria una... Sí, durant els anys,
quan et passen els anys crec que aprens de la vergonya i que no s'ha de tenir vergonya perquè no serveix per res. Mira, ja més o menys per acabar m'agradaria preguntar-te una cosa que té a veure amb el teatre i la gastronomia. Tu t'atreviries o t'agradaria tenir un projecte que tingués a veure amb teatre i gastronomia, gastronomia i teatre? Aviam, la veritat és que de moment no ho tenia en ment, perquè el teatre l'he deixat una mica apartat, ja que la cuina pues, per mi ara s'explota, però bueno, no és mala idea, però hi ha moltes més idees que tinc que poden explotar, espero que explotin. Escolta'm, em dones el plaer de que m'exploti una d'aquestes idees ara aquí en el programa Sobre Rodes de Canal Terrassa? Em dones la primícia, sí o no? Va. Que, a veure, tampoc són grans idees, sinó que són unes bosses. Són com, a veure, a mi m'agradaria crear el millor delivery del món. Un menjar delivery i que a sobre fos sostenible, però per disfrutar molt. Molt. I seria un food truck i un delivery. Brutal, brutal. Que jo crec que és la nova, crec que és la nova revelació d'avui en dia. Molt bé. Escolta, m'agrada que sigui revolucionari i creatiu. Escolta'm, explica'm ja què t'ha semblat aquesta experiència d'anar sobre rodes, d'anar per Terrassa, per anar a tot això. Què t'ha semblat? Bueno, la veritat m'ha semblat bastant guai, perquè veig que aquesta cadira és la bomba, eh? És la bomba. És explosiva, eh? Sí. T'ha agradat? Sí. Bueno, i com veus la ciutat de Terrassa accessible? Havies pensat alguna vegada per on passem o no passem? No ho havia pensat mai, però jo vaig estar una vegada al Semillet de Terrassa, que és una cosa, bueno, és molt llarg d'explicar, és un, com un consell de nens. Sí. I en aquell moment, doncs, allà vam fer un projecte que era de... Accessibilitat. De com podia, sí. I allà em va fer pensar com accedíeu als llocs. Guillem, xoca-la, un crac, tenim un tema pendent. M'has de convidar al teu restaurant quan el tinguis i em sorprendràs. Et sembla? Sí. Mira, jo me'n vaig cap allà, tu te'n vas cap allà, sí? Cap on jo? Cap on em doni la gana, com on vulguis. Vale? Guillem, ens veiem. Vale. Que vagi bé, adéu.